El Sanku City és un joc creat per diferents joves catalans, entre ells una jove sancugatenca, l'Helena. I què ens permet aquest joc? Doncs comprar diferents carrers de Sant Cugat. Així que nosaltres anem a jugar i que l'Helena, hola Helena, hola, molt bon dia, ens expliqui. Estem a Quatre Cantons, que és una de les caselles que podem caure en aquest Sanku City, oi que sí? Anem a obrir-lo i em vas explicant per què. Com neix aquest projecte, aquesta idea de fer un monopoli inspirat en els carrers de Sant Cugat? Doncs ens va sorgir la idea a partir de jugar al joc i veure que eren carrers que no coneixíem, que no teníem com... no ens implicaven directament i vam veure que podríem fer un joc nosaltres perquè no existia. Dèiem, per què no fer-lo de la nostra ciutat, que és genial i ens encanta utilitzar punts emblemàtics als nostres carrers i així pues, crear un joc que ens arribi més. Sanku City està inspirat en els carrers de Sant Cugat, forma part ja en els carrers de Sant Cugat, però no és l'única ciutat que té el seu monopoli, oi? No. Que no n'heu fet d'altres. Sí, exacte. Els meus companys, el Jordi i l'Oriol, han estat contactant amb diverses persones de diverses ciutats, com per exemple Salou, Granollers, oi que sí? Granollers, Esparreguera, i han fet alguns altres jocs de les ciutats. Doncs anem a veure, perquè com podeu veure és com el joc de Monopoly que tots estem acostumats a jugar, fins i tot tenim, mireu, aquests diners. Tenen algun nom especial els diners o no? No, són els bitllets, però sí que veiem que són algunes de les... de llocs, punts emblemàtics de la ciutat. Aquí veiem l'auditori. Ah, molt bé. Això és el centre comercial. Aquí està la biblioteca. L'estació de Sant Cugat. Vull dir que estan personalitzats, aquests bitllets. Exacte. I aquí tenim per jugar, no? Aquí. Quins carrers heu escollit? Com ha estat una mica aquest procés de selecció dels carrers? A veure, realment han sigut... hem volgut escollir aquells carrers més emblemàtics de la ciutat, però també, vulguis que no, com l'he dissenyat jo, estan com... bueno, inspirats en la meva vida, no? Estan els carrers que per mi han sigut importants, d'altres també que potser no ho són, però són importants per la ciutat, i em sap greu perquè segurament no tothom se sent identificat o identificada amb aquests carrers, però he intentat fer com el més global possible, que tothom es pogués veure implicat d'alguna manera. A nosaltres, a Televisió Sant Cugat, ens fa molta il·lusió aquest joc perquè hi ha una casella dedicada a Televisió Sant Cugat. Si caus a Televisió Sant Cugat, què passa, Helena? Bueno, de fet, és la casella de sort. Ah, mira, que bé. Sí, són les targetes que et donen... o et treuen o et donen diners. Ah, molt bé, és a dir, que donem sort a la gent, eh, nosaltres? Perfecte, doncs ara estem a Quatre Cantons, que són 160 euros, puc agafar... Sí, i tant. Hauria de pagar jo aquests 160 euros, oi que sí, Helena? Doncs vinga, anem a... quants diners tinc ara, eh? A veure, farem ja de 10, mira, no sé si hi ha de 10, sí, hi ha de 10. Fiquem un de 50. I 500 massa, 100, 160, eh? Perfecte. Ho pago a la banca, oi que sí? Sí. Ho pago a la banca, aquí. Per tant, jo ja acabo de comprar la plaça de Quatre Cantons. És meva, oi que sí? És teva. Perfecte, doncs ara tirem el dau i a veure quin carrer ens porta i si el podem comprar, lògicament. Clar. Doncs vinga. I estem al carrer Santiago Rusiñol perquè ens ha tocat el número 7, per tant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Santiago Rusiñol. Helena, te'l vull comprar. Compro. Són... vale, quan són... 220, eh? Aquí tinc els 220, que se m'han caigut aquests 100 euros. He tret 230, però són 220, eh? Perfecte, i ara... Helena, he comprat al carrer Santiago Rusiñol i ara em toca aquesta targeta que em diu que el lloguer són 18 euros, una casa 90, dues cases de 150 i amb hotel 1.050 euros. Què significa això? Doncs això significa que tu un cop hagis posat una casa al teu carrer, cada cop que passi una persona per aquest carrer t'haurà de pagar 90 euros si tens una casa, 250 si en tens dues, 700 si en tens tres, etc.
És a dir, déu-n'hi-do, em pot anar bé la cosa, eh? Sí, sí, sí. Clar, Anna, jo ara penso, tornarem a tirar el dau i si em surt un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, caic aquí en els gegants. Què significa això? Això vol dir que has d'anar a les barraques perquè et toca treballar. Okay. Hauràs de marxar aquí. Això seria com la presó, però a festes majors et toca treballar a les barraques de Sant Cugat. Que és la presó, diguéssim. Sí, sí. Però bé, és una presó agradable. Exacte. En comptes de passar i estar de festa amb els amics i les amigues, et toca treballar. Ho sentim molt. I si caic aquí, multa zona verda. Sí, sí. Ara 100, com? 100 euros! Com Sant Cugat està ple de zona verda, se t'ha passat l'hora i has de pagar 100 euros de multa. 100 euros, ostres. Doncs vinga, tornem a tirar aquest dau. Jo de moment porto gastat tots aquests diners en comprar carrers de Sant Cugat. Sí. Tirarem el dau i a veure què ens surt. Ens ha tocat un 3, per tant, des de Santiago Rusiñol, 1, 2, 3, plaça d'Octàvia. Quan he de pagar, Elena, per comprar la plaça d'Octàvia? Són 240 euros. Doncs mira, 40, 240 euros i la plaça d'Octàvia és teva, tota teva. Ja és meva. Elena, quan hem estat jugant ara aquí pels carrers de Sant Cugat, molta gent ens quedava mirant, sí, i t'ha preguntat com podien adquirir el joc, com podien tenir el joc del Sant Cugat City, com es pot fer? Doncs la manera de fer-ho és reservar mitjançant un formulari que tenim a la descripció del nostre Instagram, que és @sancucity_eljoc, i a partir d'allà fem la reserva, un joc, dos jocs, els que siguin, i nosaltres ja podrem fabricar aquests jocs. Quin preu té el Sant Cugat City? Són 36 euros i un d'aquests euros anirà, de cada un dels jocs, anirà donat a la Marató de TV3. Molt bé, és a dir, que també hi ha una fi solidària darrere, sí, del Sant Cugat City, eh? Una part, sí. No sé si tens pensat fer pròximes edicions, canviar algun carrer, afegir de nous, sí, canviar clar. La presó, sí? Clar, anirà evolucionant. Això és un joc que ara hem fet com per provar perquè no sabíem si funcionaria o no. A nosaltres ens agradava molt la idea, però no sabríem si tindria bona rebuda. De moment estem tenint bastant d'èxit. I clar, podem escoltar els ciutadans i ciutadanes a veure què volen i podem fer noves edicions amb coses canviades o el que vulguin. Elena, sou uns joves emprenedors de Catalunya que heu decidit crear aquest joc. Tu has creat el de Sant Cugat, per ser exactes. Sí. T'agradaria dedicar-te a aquest món de crear jocs, de promocionar-lo? Com ho veus? Doncs la veritat és que no és una cosa que tingui pensada pel meu futur, però m'ha agradat molt l'experiència. És el tenir una bona rebuda per part de la gent de la meva ciutat és molt xulo i clar, de moment, dedicar-me a Sant Cugat City és la meva idea, a part de la meva altra feina, però sí, sí, m'agrada molt, és molt xulo, sí. Doncs, Elena, hem acabat ja aquesta mini partida que hem fet amb Televisió Sant Cugat. En total, mira, m'he gastat. Tinc 500, m'he gastat 500... 620 euros. Amb 620 euros he comprat 3 carrers de Sant Cugat en el Sant Cugat City. Elena, moltíssimes gràcies per jugar en aquesta partida del Sant Cugat City amb els carrers de Sant Cugat i també, recordeu, hi ha aquesta casella de Televisió Sant Cugat, que és sort, que us donem molta sort. Gràcies. Gràcies a vosaltres.